Hola, molt bona nit. Benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Avui amb una edició especial, avui dimarts i no pas els dilluns com és habitual, ja que ahir va ser la diada de Sant Jordi. Hem de començar amb la imatge de la jornada. És aquesta, la celebració de l'Atlètic, els nous campions de Lliga per quart any consecutiu. El conjunt de Roger Pallarols s'ha proclamat campió de la Lliga regular de la Divisió d'Honor masculina. Després de guanyar el Club de Campo i sobretot després de l'empat de l'Egara i el Polo, del Polo al camp de l'Egara, doncs el conjunt de Pallarols va poder celebrar de forma, com veiem, efusiva aquest campionat de Lliga. No és per menys, i felicitats al conjunt de Can Sales. Anem a saludar els nostres companys, l'Àngel Cárdenas i el Joan Gutiérrez. Joan, Àngel, bona nit. Bona nit. Hola, molt bona nit. Vèiem aquestes imatges, l'Atlètic campió de Lliga és una de les imatges de la jornada, l'altra és la victòria del Terrassa que va tornar a guanyar, després en parlarem, però Joan, si hem d'analitzar el que vèiem fa un moment, doncs just vencedor. Sí, tothom esperava el que pogués passar aquest proper diumenge a la una a l'Eduardo Duhalde, on es veien Polo i Atlètic, que és segon i primer classificat, i tothom ho esperava o no. Molta gent pensava que acabaria decidint-se en aquesta última jornada. La veritat que... Però qui ho havia de dir no ho pensava. No. El trofeu es donarà aquesta propera setmana. Es donarà aquesta propera setmana. Sí que és veritat que va sorprendre perquè fins i tot els mateixos jugadors de l'Atleti i l'Staff Tenny reconeixien que ningú s'esperava que punxés el Polo al camp de l'Egara. Però com després escoltarem el mateix tècnic de l'Atleti, doncs... va agrair aquest fair play, aquest joc net per part de l'Egara de competir sabent que no s'hi jugava res i que per un cantó podien ajudar-los a guanyar la Lliga. Anem a veure si et sembla els resultats i la classificació d'aquesta darrera, penúltima jornada a la Divisió d'Honor masculina. Són aquests els resultats d'aquesta penúltima jornada. Aquests, Atlètic 6, Club de Campo 2, Club Egara 2, Polo 2 i Club Deportiu Terrassa 3, Complutense 2. A falta d'una jornada. A falta d'una jornada, només queden 2 punts en joc. Campió de Lliga l'Atlètic amb 17 punts, en 14 el Polo, 10 té el Club de Campo, Egara 6, Terrassa 4 i Complutense 3. Doncs com dèiem, voltar la victòria de l'Atlètic, que va fer els deures, que és el que havia de fer, encara tenia una jornada per decidir aquest títol, donava un pas molt important guanyant, i després havia d'esperar mitja horeta a que finalitzés aquest Egara-Polo. Es van esperar a la gespa, van poder celebrar, i a més ho van poder viure en directe per la ràdio municipal, i també van poder veure aquestes imatges en diferit per Canal Terrassa Vallès. Veiem imatges, però, d'aquest Atlètic Club de Campo, un partit... plàcid, es pot dir, tot i molts diuen que el marcador ho diu tot, jo no vaig veure un Club de Campo tampoc disposat a guanyar a Can Sales. Recordin que venien de perdre 5-1 al camp del Polo, 6-2 contra l'Atlètic, un Atlètic que a la mitja part ja havia resolt el partit amb un 4-0, amb gols d'Iñaki Freixa, Pere Castelló, Santi Freixa i Ignasi Guerrero, i tot el que el Club de Campo, el conjunt de Xavi Arnau, va aconseguir fer el 4-1 ràpidament de nou Santi Freixa amb aquest gol de penal i Marc Torrente col·locant un 6-1 que podrien haver estat també més gols. La veritat que va ser un partit molt plàcid i tothom ja al segon temps pendent del que estava passant al Pla del Bonaire entre l'Egara i el Polo. De fet, les bones notícies arribaven quan el descans d'aquest partit al Pla del Bonaire era d'empat a 0. Aquest resultat li donava el títol de Lliga a l'Atlètic i va ser sobretot quan va acabar aquest partit i va començar el del Pla del Bonaire, amb aquestes imatges que veiem de tothom esperant a la gespa del Josep Marcés de Casada. Sí, sí, tothom esperant a veure què és el que passava seguint a través de les xarxes socials, Twitter, ràdio municipal i via Facebook, i veurem també a través del 95.2 Ràdio el nostre company Miquel Romagosa ha despassat al Pla del Bonaire, que va ser la persona que va atreure l'atenció de moltíssima gent que volia saber quin era el desenllaç d'aquest partit. La veritat que amb el 0-1 tothom donava per fet que el Polo guanyaria. Va empatar a 1, es va avançar el Polo, i aquestes són imatges del 2-2 quan l'Egara empata a falta de 7 minuts per acabar el partit. A falta de 5 minuts per acabar el partit. Aquí és quan ja tothom s'ho creu, però eren 5 minuts que es va fer eterns, tothom pendent
de la ràdio, a través, hi havia molta gent que tenia amics i coneguts al Pla de Bonaire, trucant per telèfon. Mira, espies. Sí, sí, tothom trucant a veure què és el que estava passant, perquè no es quedava només amb una versió, sinó tothom pendent què és el que estava passant al Pla de Bonaire, i com veurem, després va ser l'esclat d'alegria amb el mateix Albert Sala, que va ser l'encarregat de donar la notícia, que tenia algú al Pla de Bonaire i va acabar donant la notícia, i evidentment aquí ja bogeria total. Sí que molt més freda aquesta celebració, no per part dels jugadors i de l'staff tècnic, sinó potser de l'afició, perquè clar, hi ha molta gent que ja va marxar del camp, no és un partit de play-off, on els partits de play-off sí que s'han pogut veure unes celebracions amb les autoritats lliurant el trofeu, i aquí no, aquí va ser tot una cosa molt més casolana, però tothom ja va gaudir moltíssim d'aquest títol de Lliga. No es va unificar l'horari, un jugador que van començar a jugar a 2:15, el Legar Apolo va començar a 1:00, fins i tot sembla que l'Atlètic, Àngel, va demanar, si volien, començar també a 1:00, però la federació va dir que els àrbitres ja estaven designats i que ja estaven els horaris de forma oficial donats, per tant, bueno, va ser així i ja està. Bueno, va ser patètic, perquè no, o sigui, potser soc massa crític, però donada com ha anat la competició aquesta temporada, que ha sigut horrible l'organització del campionat de Lliga, i després aquest final, jo crec que no es mereixia tampoc aquest final, no? Sigués el que sigués, el que guanyés el títol de Lliga, no? El dilluns passat nosaltres ens posàvem en contacte per posar en coneixement de la federació, suposo que ells evidentment són els primers que ho saben, que es podia donar aquest fet, aquesta circumstància, que l'Atlètic es proclamés campió. És el que diu el Joan, descafeïnat totalment, ni autoritats, ni representació de la federació, res. Bueno, ha sigut una altra manera de viure un títol de Lliga per part de l'Atlètic, però repeteixo, espero, desitjo, que mai més torni a passar el que ha passat aquest any amb el hockey, perquè això el que deixa entreveure és la falta de credibilitat que té aquest esport en moments determinats, i després es queixen que els mitjans de comunicació no els hi presten atenció. Nosaltres mateixos, aquesta casa, hem hagut de fer un esforç per donar aquest partit per televisió, a través de la xarxa, per tota Catalunya, i després acaba el partit i esperar mitja hora. Jo felicito els companys de la xarxa, ho vaig dir ahir a través de la ràdio, per al muntatge que es va poder fer al final del partit, per tal de donar les imatges com correspon, no? Clar, era la notícia, sens dubte. O sigui que espero i desitjo, torno a repetir, no vull insistir més en el tema, que es posi fil a l'agulla i que d'alguna manera es comenci a fer les coses com Déu mana. Anem a escoltar protagonistes. Després del partit parlava Santi Freixa, el jugador de l'Atlètic, i també el tècnic, Roger Pallarols, que deien això. Sí, la veritat és que, si t'has de ser sincer, ha arribat perquè ningú se l'esperava, no perquè no pensessin que el Polo no podia punxar, però perquè esperàvem tots una gran final al camp del Polo si avui feien les coses bé. Nosaltres hem fet les coses que havíem de fer, penso que hem estat de llarg l'equip més regular i l'equip que ha marcat més gols, i al final hem agafat la recompensa amb aquest títol de Lliga. Ara pensar en el pròxim partit que tenim contra el Polo, que sí que és veritat que anem com a campions de Lliga, però és el que hi ha, vull dir, ara hem de passar amb el pròxim partit i a l'arribar al màxim de frescos a la Copa del Rei, perquè és una competició superimportant que volem guanyar. Encara no ho he acabat de pair, perquè si soc sincer no m'esperava que el desenllaç fos aquest cap de setmana, però lògicament molt content i sobretot pel club, per aquesta història que estem fent, perquè penso que això és irrepetible. El Polo, si volia guanyar la Lliga, havia d'anar al camp de l'Egara a guanyar, i la veritat és que no em queda res més que treure'm el barret amb l'Egara, perquè ha donat una lliçó de fair play i de joc net, i la veritat és que no és que l'haguem guanyat per ells, perquè si l'hem guanyat és pels nostres mèrits, però la veritat és que l'Egara ens ha donat una empenta que és per treure's el barret i per agrair-ho. Ha sigut una temporada, sobretot pels que som els màxims responsables, molt dura, perquè tothom ens donava per favorits, i la veritat és que teníem una plantilla que hagués sigut un pecat no guanyar la Lliga, i jo la veritat és que personalment m'he tret un pes de sobre molt important, i ara deixa'm que ho paeixi una mica, que ho gaudeixi, i lògicament per la història i per l'equip que tenim no anirem a la Copa del Rei a passejar, ni anirem la setmana que ve al Camp del Polo a passejar, i està clar que l'objectiu ha de ser guanyar, però tenim un títol més, una Lliga més, i sobretot una plaça per l'Àquila l'any que ve un altre cop, perquè aquest any estaran molt cares, només n'hi ha dues, una ja és per nosaltres, comparant amb la dècada prodigiosa que vam tenir, que en aquella època potser només hi havia dos equips, que eren Atlètic i Egara, els clars favorits. En canvi, ara tens un Polo
que és una plantilla també molt bona, amb jugadors com el David Alegre, que és un dels millors jugadors del món, el Club de Campo, que té la plantilla que té i que amb el pressupost que fa 10 vegades el nostre, quasi, i tot i així, doncs, tornar a guanyar un any més és impressionant. Jo penso que la gent no li acabem de donar el valor que té. Ara avui ha sigut una celebració així una mica, entre cometes, descafeinada per com ha anat tot, però la veritat és que hem de ser conscients que és un fet brutal, brutal. De ben segur que quan passaven els minuts i les hores se li donava encara més valor del que ja té per si aquest títol de Lliga. Queda una jornada, ho dèiem, sí. Propers partits. Diumenge a la 1 a l'Eduardo Dualde Polo Atlètic, on rebran el títol de campions, Club de Campo, Club Deportiu Terrassa i Complutense a Gara. L'atenció serà ara a la Copa del Rei, que com ha dit el Roger Pallarols, hi ha una plaça per l'Eaquel en joc i Club de Campo, a Gara i Polo voldran optar aquesta plaça europea. Bueno, ara es tornin al favor, no? A veure. Els de casa. A veure. Estaria bé una final de Gara Atlètic. Sí, home. Anem a parlar també de la divisió d'honor femenina amb els següents resultats i també com està de moment la classificació. Són aquests Gara 5, Atlètic 1, Polo 1, Club de Campo 1 i Club Deportiu Terrassa 1, Reial Societat 1. La classificació liderada pel Club de Campo amb 11 punts, en Reial Societat amb 8, Polo 7, els mateixos que a Gara, 6 al Terrassa i 3 l'Atlètic. I ens centrem a parlar, entre d'altres partits, en aquest derbi, aquest Gara Atlètic, que doncs, es va decantar favorable pel conjunt del Pla del Bonaire. Sí, per 5-1, una Gara que en definitiva va ser l'equip més beneficiat d'aquesta jornada. Ho té molt difícil, pràcticament, el Club de Campo. Podria ser campió de Lliga aquest proper cap de setmana, si guanya i perd la Reial. Però és la mateixa circumstància, sí, que s'ha donat en categoria masculina. Bueno, veurem a veure què fan. O sigui, és el mateix, exactament. No passarà, hi ha implicat cap equip terrassenc, però es podria donar aquesta mateixa situació que s'ha donat en la competició masculina. Pel que fa a aquest partit, sense història, 3 gols de Glòria Comerma i 2 de Carola Salvatia per part de la Gara. L'Atleti va marcar en Alia Belda. I ja dic, la Reial va perdre una oportunitat de col·locar-se a 2 punts del Club de Campo si hagués guanyat el Club Deportiu Terrassa a les Pedritxes. En batre un punt al conjunt d'Alejandro Llavarrena. I això fa que encara tingui alguna cosa d'emoció, però ja dic, es dona la circumstància que aquest proper cap de setmana, si el Club de Campo guanya l'Atlètic i la Reial Societat no ho fa davant del Polo, és a dir, que el Polo guanyés a Sant Sebastià, el Club de Campo seria el nou campió, bueno, reeditaria el títol de Lliga. En la qual cosa, el que comenta l'Àngel, es podria donar el cas que a falta de 2 jornades doncs, hi hagi també campió de Lliga. Bueno, veurem què passa, en parlarem en les properes edicions. Deixem l'hoquei, anem a parlar de futbol, comencem parlant d'aquesta tercera divisió. Recordem, ho hem dit abans, victòria, es va retrobar amb la victòria al conjunt del Terrassa, al conjunt de Miquel Olmo. Anem a repassar els resultats i la classificació d'aquesta tercera divisió. Els resultats són els següents: Masnou 0, Terrassa 3, Europa 0, Balaguer 2, Gavà 1, Olot 0, Sant Boià 1, Muntanyesa 0, Manlleu 3, Vilafranca 0, Espanyol B 4, Amposta 0, Gramenet 1, Rubí 1, Poble Mafumet 0, Vic 1, Vilanova 1, Prat 5 i Cornellà 1, Castelldefels 0. La classificació, líder ja i campió d'aquesta lliga regular, el Prat amb 73 punts, segon l'Espanyol B amb 63, tercer el Manlleu amb 58, quart la Poble amb 58 i el Terrassa, gràcies a aquesta victòria, és cinquè, però a un puntet d'aquesta zona noble, aquesta zona de promoció d'ascens. A la part baixa, Vilanova amb 38, Amposta amb 30 i el Masnou Alcoé amb 24 punts. Per sota del Terrassa, doncs ja hi ha una petita escletxa de 3 puntets. Molt important era guanyar aquest cap de setmana, Àngel, i ara el que no s'ha de fer és quedar-se aquí, perquè no val. No, però clar, el problema és que el Terrassa no depèn de si mateix, o sigui que ara en aquests moments... Clar, no pot fallar i esperar. Sí, té que punxar o bé la Pobla de Mafumet o bé el Manlleu, no? A veure, a mi em sembla que el calendari que té la Pobla de Mafumet, tenint en compte també allò que ja hem comentat, no?, que el Nàstic de Tarragona pràcticament és un equip que ho té molt coll amunt al salvar la categoria, o sigui que serà un equip de segona B la temporada que ve, i com a condició de filial la Pobla de Mafumet, tot i que faci la promoció, no podria pujar. Però bueno, s'ho han guanyat, o sigui que si la fan és perquè s'ho han guanyat, no?
Arribats a aquest punt, jo crec que la Pobla de Mafumet té dues sortides molt complicades, que seran al camp del Prat el proper diumenge, amb tota la festa que hi haurà en aquell camp, i després també al camp del Cornellà. O sigui, són dues sortides molt compromeses per a l'equip de la Pobla de Mafumet. Mentre que al Terrassa li queden tres partits, que són aquest desplaçament a Balaguer el diumenge a les 12, la visita de l'Olot i després, en l'últim partit, al camp de la Muntanyesa, que veurem a veure també si la Muntanyesa es juga alguna cosa. Veiem imatges del partit d'aquest 0-3, amb una primera part més ensopida, una segona part molt més positiva per part del Terrassa. Sí, la veritat és que la primera part va sortir amb molta empenta el Masnou, fins i tot hem vist la primera aturada de Miguel Ángel, després va haver-hi fins i tot alguna arribada per part del Masnou, però sí que és ben cert que fins la sortida de Xavi Molís a partir de la mitja hora el partit va canviar. La sortida del terreny de joc de Joshua i l'entrada de Molís li va donar més empenta amb l'aspecte atacant i fins i tot, o sigui, amb els dos gols que va marcar Molís, que es va retrobar amb el gol, i també el gol de Carlos. Molís i Carlos, és que no poden marcar uns altres. Necessiten ben bé d'aquests dos jugadors al Terrassa. És aquesta la sensació que tenim, no? Que si no marca Carlos o marca Molís, no hi ha gols, no? Bé, com dèiem, Osuna va ser l'home que va arribar amb més claretat durant els primers 45 minuts, però repeteixo, fins la segona part, ara veurem les imatges d'aquesta segona meitat. Ja estem a la segona part, aquí ho provava el gol de nou. Sí, i veurem el primer gol de Molins, que va estar molt celebrat, perquè evidentment ell necessitava. Aquí veiem com primer estavella la pilota al pal Carlos i el refús ho aprofita Molins per marcar el primer gol. A partir d'aquí ja només podem dir que va haver-hi un equip damunt del terreny de joc. Aquí veiem el segon gol, com l'engalta Carlos, tal com li venia. I molt ajustada al pal, no pot fer res el porter Cesc del Masnou. I el Masnou, com dèiem, a pilota aturada, ho va intentar amb algun córner, però Miguel Ángel va estar molt segur, està en bon moment de forma també, el porter de Terrassa. I aquí veiem com aguanta d'esquenes, dona la mitja volta. Gol de killer aquí, eh? Sí, sí. I aquí Molís, que tenia moltes ganes i evidentment és el primer que ha celebrat aquests gols perquè li feien falta. Anem a escoltar el que deia el tècnic del Terrassa, Miquel Olmo, suposo que satisfet per aquesta victòria, molt important, no depèn d'ell mateix, el que ha de fer és guanyar i esperar, però home, era molt important retrobar-se amb la victòria. Crec que avui, durant els primers 45 minuts, ens ha passat el mateix. Hem anat molt accelerats, excessivament accelerats, davant d'un equip que sabíem que ens plantejaria dificultats. Aquest equip va guanyar el camp del Prat, i el Prat és el líder i probablement el campió. Els rivals no són difícils, i menys amb el nostre grup. Nosaltres teníem que interpretar i llegir el temps del partit. No ho hem fet durant la primera meitat, sí a la segona. En tot cas, és el que estàvem acostumats a fer, a generar ocasions. N'hem tingut més, no només a pilota aturada, sinó amb algunes accions que no hem finalitzat amb la precisió que nosaltres acostumem a tenir, però en tot cas, un 0-3 fora de casa i tornar a guanyar com a visitant era un pas important, vital. Feia molt de temps que no guanyàvem fora, amb aquest 2012 no ho havíem aconseguit, i aquest partit era un partit a cara o creu. No ens valia cap altre resultat, s'ha acusat, perquè a més la primera part hem patit molt els nervis amb els que no s'ha de viure un partit, però la segona part ho hem solventat. Això és el que necessitem. Per afrontar els darrers partits nosaltres tenim que jugar amb la intensitat i amb la ofensivitat que hem manifestat a la segona part, i no podem cometre els errors de la primera. No? S'ha d'interpretar i s'ha de llegir els temps del partit. Avui amb una primera meitat no ho hem fet, amb la segona molt bé. Bé, les paraules de Miquel Olmo. Proper partit, ho deia l'Àngel, diumenge, 12 del migdia, al camp del Balaguer. Sí, el club ha posat a disposició dels socis un autocar, a veure si s'omple, i també es veu acompanyat a l'equip, que ara ho necessita. Sí, senyor, deixem la tercera divisió, anem a parlar de la primera catalana, amb sort diversa, com ja acostuma a ser habitual en les últimes setmanes, golejada del Sant Cristòbal, derrota del Sant Llorenç amb un gran, no complicat, no complicadíssim, tot i que em diuen que fins i tot podria ser, no sé si injust o no, però que va donar la cara d'aquella manera. Anem, però, a mirar primer els resultats i la classificació d'aquesta primera catalana, grup primer, aquesta 28a jornada, Ripollet 3, Guíxol 3, Manresa 4, Lloret 1, Premià 1, Montcada 3, Figueres 3, Sant Llorenç 1, Avià 3, Mollet 3, Cerdanyola 2, Peralada 0, Vilassar 7, Gramenet B 0, Palamós 3, Farners 2
i Sant Cristóbal 6, Júnior 0. La classificació lidera el Figueres amb 63 punts, segon el Palamós amb 54, tercer el Vilassar amb 50, un dels mateixos que el Sant Cristóbal, que és quart amb 51 punts. A la part baixa, Gramenet amb 32, el Sant Llorenç 15è amb 31, Premià amb 28, Manresa penúltim amb 20 i el Coel Júnior amb 19. Dic això, difícil el desplaçament. Sí, a veure, el Sant Cristóbal a priori encara té opcions, evidentment, i sobretot donat com està la segona B, que no hi ha cap equip que sembla que baixarà, no hi haurà descensos compensats, i fins i tot depèn dels equips que pugin de tercera a segona B, es podria donar la circumstància que poguessin pujar més de 3 o 4 equips. O sigui que es té que estar a la White i estar amb la millor classificació possible, això pel que respecta al Sant Cristóbal. Un Sant Cristóbal que va guanyar 6-0, un partit plàcid. El proper diumenge té una sortida al camp del Farners, un Farners que està, bueno, ho ha fet tot ja aquesta temporada, i pel que fa referència al Sant Llorenç, jo quasi apostaria perquè Sant Llorenç i Gramenet B es jugaran aquesta quarta plaça de descens. De totes maneres, crec que el que ho té més complicat és la Gramenet B, però bueno, el Sant Llorenç, com tu comentaves, va donar molt bona cara al camp del Figueres. El que passa a vegades, no? Aquesta errada. Una errada. Sí, sí, és realment... Quan estàs a baix, tot surt malament. Sí, i davant d'un equip que té uns killers davant i que realment té la millor plantilla del campionat, no? Aquí, bueno, veiem el gol de l'empat, de Rubén, sí. Aquest gol que donava encara esperances, no? Però després ja va arribar el segon gol del Figueres. I el Sant Llorenç va estar lluitant fins a l'últim moment, fins i tot va tindre oportunitats per empatar el partit, i va fer patir el Figueres en aquest aspecte, però després ja a les acaballes el tercer gol ja seria definitiu. El tercer gol ja seria pràcticament la sentència, no? Però com dèiem, el Sant Llorenç veiem que va tindre oportunitats molt clares davant del porter del Figueres. Esperem que el proper partit a casa davant de l'Avià, que és un rival sobretot fora, o sigui, l'Avià a casa perd bastant del seu potencial. Quants partits resten? 6. 6, exacte. 6 partits. Encara hi ha esperances. Sí, sí, encara jo crec que hi ha esperances i estic segur que el que passa és que no voldria veure un Sant Llorenç-Sant Cristóbal o el penúltim partit on tots dos es juguessin alguna cosa. Perquè, i amb tot el que va passar. Amb tot el que va passar el primer partit d'anada. Joan, ja per acabar, molt ràpid, amb Waterpolo. Sí, comentar que és el de sempre, un partit treballat, li disputa sempre la victòria, però acaba guanyant l'Atleti Barceloneta. La natació va anar a la piscina de Sant Sebastià, va perdre 12-11 contra el conjunt mariner i no ha pogut ser aquest àrbitre que vol ser la natació, intentar posar-hi les coses difícils als dos candidats al títol, que són Sabadell i l'Atleti Barceloneta. Recordem que a penúltima jornada el Sabadell visita a la piscina del Club Natació Terrassa i jo a veure si aquí la natació es converteix en àrbitre o no es converteix en àrbitre d'aquesta lliga. Jo crec que s'ho jugaran entre ells. Entre ells, no? Senyors, ho hem de deixar aquí. Gràcies per estar una setmana més amb nosaltres. Tornarem el proper dilluns a l'horari habitual, aquí a Canal Terrassa, a la jornada. I a tots vostès, que vagi bé. Bona nit.